eco, o sea, está economizando, vamos. ¿Y cuánto le queda de batería? De batería ahora mismo le queda un 62%. Pues ¿cómo va este autobús eléctrico? Pues la verdad es que va muy bien, lo sacamos ya ayer aquí en la línea 60 y bueno, va dando un resultado bueno. Pues las pruebas que estamos haciendo consiste en los kilómetros de punto a punto, luego los consumos que va teniendo, que lo voy apuntando aquí. Yo lo voy apuntando aquí, salida de cochera, por ejemplo. Ara està normalitzant el funcionament de les bateries. Al no haver un motor tèrmic que crema combustible fòssil, doncs tenim les avantatges de que no n'hi ha emissions de partícules contaminants, ni de CO2 ni òxidos nitrosos, la contaminació és zero. Un altre avantatge que té és el confort de marxa del cotxe elèctric és molt superior al del dièsel. El dièsel té tirons deguts al canvi de velocitats, que és, encara que sigui elèctric, produeix bots de velocitat, té vibracions, té ruïdo, l'elèctric és molt més silenciós.